Sacot tracta a fons la seguretat tècnica a les empreses. La patronal reuneix experts en tres petites sessions, en tres ponències i la presència de gremis i associacions del sector. El director general de la policia, Albert Batlle, ha inaugurat la jornada afirmant que és cap tenir les empreses ben protegides per poder tenir un país competitiu. Hola, què tal? Molt bona tarda. Parlarem d'aquest tema, però també dels 5 casos detectats d'enterovirus a l'Hospital de Terrassa, tots amb menors de 6 anys. 3 van ser diagnosticats de meningitis víriques i 2 de rombocefalitis. Aquests dos últims van ser derivats a principis de maig a la vall d'Hebron. Els 5 ja han estat donats d'alta. I en esports parlarem de Paula Leitón. La jugadora de Waterpolo del Club Natació Terrassa ha estat convocada a la preselecció per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. La boia garenca forma part de la llista de 17 jugadores confeccionada per Miki Oka. La selecció treballarà al Car de Sant Cugat a partir del 31 de maig. La gran absència a la convocatòria és Jennifer Pareja. també parlarem del submarí, el magazín matinal de la Ràdio Municipal de Terrassa, que sortirà al carrer per viure les festes majors dels barris. El programa, presentat per Mariona Tomàs i Marques Ulleres, repassarà l'actualitat terrassenca i s'aproximarà a la realitat de cada barri parlant amb entitats i comerciants. Divendres es farà el, programa, el primer programa, aquest especial, des del Mercat del Triomf. La Sacota ha organitzat aquest matí una jornada per analitzar la seguretat tècnica a les empreses. Tres petites sessions amb tres ponències d'experts, gremis i associacions del sector han servit per tractar qüestions com ara la seguretat tecnològica o les ciutats intel·ligents. La Sacota ha dedicat tot un matí a tractar a fons la seguretat tècnica a les empreses, Ho ha fet en un format de tres petites sessions amb tres ponències cadascuna i amb la participació d'experts, gremis i associacions del sector. La jornada l'ha inaugurat el director general de la policia, Albert Batlle, que considera capdalt tenir les empreses ben protegides per poder tenir un país competitiu. Per això és tan important que les institucions públiques que vetllem per la seguretat fem possible un context adequat perquè l'economia es desenvolupi de forma satisfactòria. I aquests esforços s'han de dirigir de forma molt particular a un dels reptes principals, la ciberseguretat, que ha esdevingut en els darrers anys un aspecte essencial quan parlem de les noves amenaces a les que hem de fer front. En la primera taula s'ha tractat la seguretat i la responsabilitat jurídica de les empreses i han participat l'intendent major de la Policia Municipal, Antoni Flores, l'advocada Lídia Closa i el soci de límit, Xavi Martín. Problemàtiques patrimonials i continuen, però van a la baixa, compten amb les noves tecnologies i, sobretot, que una mica introduïa el concepte que la seguretat és de tots i que introdueixin el concepte de la seguretat en tots els seus processos perquè tots sortirem guanyant. Que ens podem trobar amb, amb, que la persona amb que la per la comissió d'un delicte hi ha una persona que ha comès aquest delicte i que té responsabilitat penal, però a més a més ens podem trobar amb que la persona jurídica, la companyia en el si de la qual s'ha comès aquest delicte, també té responsabilitat penal i ens podem trobar amb que l'administrador de la companyia també té responsabilitat penal. Un 44% de, de, de les empreses els hi ha passat algun delicte informàtic. Com deia l'intendent, no tothom ho denuncia, però sí que ha passat. Però tots nosaltres podem dir, a mi no em passarà. Bé, bueno, jo crec que tothom, o sigui, per la meva experiència com a proveïdor i com que tinc clients, nosaltres hem tingut moltes intervencions amb clients. Les altres dues taules han anat sobre seguretat tecnològica i ciberseguretat i sobre desenvolupament de les ciutats intel·ligents. En aquesta darrera hi ja ha intervingut el segon tinent d'alcalde, Miquel Samper, el president del Gremi de la Construcció del Vallès, Toni Palet, i el de l'Associació Catalana de Corredories d'Assegurances, Paco Oia. A un mes i un dia just per a les noves eleccions generals, la precampanya electoral es fa sentir a Terrassa, en concret per part del PSC. La número 1 per Barcelona, Meritxell Batet, s'ha reunit aquest dimecres amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballard. La candidata del PSC per a les eleccions generals del proper 26 de juny, Meritxell Batet, ha visitat aquest dimecres Terrassa, on s'ha trobat amb l'alcalde Jordi Ballart en un acte de precampanya. Durant el matí, els dos representants polítics s'han passejat per al Mercadal i després de dinar reunits han assistit al centre cívic president Macià, acompanyats també per l'alcaldessa de Rubí, Ana Maria Martínez. Meritxell Batet s'ha referit a les mesures polítiques per contrarrestar la suspensió per part del Tribunal Constitucional de la Llei 24 barra 2015 contra la pobresa energètica. La número 1 en les llistes per Barcelona ha defensat el posicionament del Partit dels Socialistes en polítiques socials. La prova és que allà on hi ha ajuntaments socialistes, la reacció i els desnonaments han, han baixat en picat. I per tant s'han evitat molts drames que a d'altres llocs, a altres indrets, amb la mateixa legislació, amb les mateixes lleis, continua havent aquests desnonaments. Per tant, em sembla que el municipalisme socialista torna a ser exemple de bona gestió, exemple de compromís i, i exemple d'eficàcia. Per la seva part, l'alcalde Jordi Ballart ha recordat que Terrassa és una ciutat pionera en la lluita per mobilitzar el parc de pisos buits en mans de bancs i grans tenidors. Aquí a Terrassa doncs, l'exemple el tenim molt clarament amb l'aplicació d'un article, de l'article 41 d'aquesta llei, que en el cas de, dels pisos buits per part de les entitats financeres permet obrir expedients sancionadors. Això està vist que, que és una política que, que funciona. A casa Terrassa hem obert 800 expedients sancionadors, s'han posat aproximadament 100 multes, però el resultat més positiu d'això és que hem recuperat 500 pisos per, per garantir el dret a l'habitatge. Hem de fer front comú i, sobretot, i posar per davant de tot l'interès que que, que compartim i és ajudar als nostres veïns i veïnes perquè són drets bàsics que en aquests moments s'estan malmetent. Ara fa tres setmanes, Meritxell Batet va confirmar la seva candidatura sense necessitat de primàries, després de que el seu principal oponent, Carles Martí, renunciés a formar una candidatura alternativa. En aquest sentit, Jordi Ballart ha manifestat que la llista de Batet té el suport incondicional dels socialistes de la comarca, deixant enrere la polèmica generada per la no inclusió de l'exalcalde de Terrassenc, Pere Navarro. Els ciutadans podran triar en una consulta quina persona volen per ocupar el càrrec de síndic o síndica municipal de Greuges. Així ho ha decidit la Junta de Portaveus, que ha donat llum verda a una esmena al projecte del reglament de la sindicatura. Els terrassencs podran escollir en una consulta quina persona volen per ocupar el càrrec de síndic o síndica municipal de Greuges. La Junta de Portaveus d'aquest dilluns ha aprovat, amb els vots a favor de Terrassa en Comú, Esquerra, Convergència i la CUP, una esmena al projecte del reglament de la sindicatura per a que la ciutadania hi pugui dir la seva en l'elecció del nou titular. Això sí, el resultat de la consulta no serà vinculant. Es preveu que aquest reglament s'aprovi el ple de juny. Terrassa en Comú també celebra la claredat i la contundència amb què Jordi Ballart s'ha expressat aquesta setmana a la televisió pública catalana sobre el tema de l'aigua, tot i que al darrer ple l'alcalde ja es va manifestar a favor de municipalitzar-la. Esperem que aquest posicionament sigui un posicionament ferm per part de l'alcalde, que desitgem que sigui capaç de de gestionar i aguantar adequadament les pressions i els grans interessos econòmics d'empreses locals i d'empreses globals que hi ha darrere del món de l'aigua, que pretenen fer d'aquest bé essencial únicament un negoci per a, per, a, per a uns pocs i que si aquest posicionament és ferm i es va concretant i es va incorporar en aquells grups que, que recolzem, eh, volem manifestar i ho fem de manera directa a l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballar, doncs ens trobarà al seu costat. Terrassa en Comú presentarà en aquest ple dues propostes de resolució, una de conjunta amb la CUP per a actuacions urgents per part de l'Ajuntament que garanteixi el dret a l'habitatge i als subministraments elèctrics. Proposa obrir expedients sancionadors de com a mínim el 10% dels habitatges buits de grans tenidors ja identificats per l'Agència Catalana de l'Habitatge. També sancionar l'incompliment de la llei de pobresa energètica. L'altra la presenta juntament amb Ciutadans i demana a la Generalitat que compleixi amb el compromís d'urbanitzar la plaça de la Maurina i construir-hi un nou equipament municipal contemplats en el Pla de Barris. Si el govern català no compleix, insta el municipal a incorporar aquests projectes als pressupostos del 2017. La CUP de Terrassa reitera la seva aposta per limitar l'ús del vehicle privat i fomentar l'ús de la bicicleta i el transport públic. És el que ha defensat aquest dimecres la formació anticapitalista en la valoració que ha fet sobre el pla de mobilitat que s'haurà de tractar en el ple municipal del mes vinent. La CUP valora positivament el pla de mobilitat 2016-2021 que s'ha de debatre al ple de juny. Troben bé que s'aposti per limitar l'ús del vehicle privat i fomentar l'ús de la bicicleta i el transport públic, però creuen que queda coix en la seva posada en pràctica. Els copaires troben a faltar que es quantifiquin econòmicament les mesures que es proposen, que es fixin prioritats i que es posi calendari. Eh, ens agrada com qui s'aposti per l'ús de la bicicleta, per tenir més carrers bici, per tenir eh, un transport públic més consolidat, són coses que ens agraden, però que ens pareix també que eh, li falta ambició, per una banda, i que, i que no té un pressupost econòmic a darrere. O sigui, volem que sigui més ambiciós perquè la mobilitat no ha de ser un pedaç sinó, sinó una cosa integral, ha de transformar la ciutat d'alguna manera, no? ha de ser una eina juntament amb l'urbanisme i, i amb altres àrees transversal. La CUP celebra que el pla de mobilitat contempli la restricció a llarg termini del pas de vehicles pel centre. Això passaria, per exemple, per prohibir l'ús de vehicles dièsel o antics en aquesta zona, vianalitzar alguns carrers i baixar el límit de velocitat. L'ampliació de carrils bici i de carrils bus són per la CUP altres mesures prioritàries i allà on no es pugui destinar un carril exclusivament per bicicletes i aquestes hagin de conviure amb cotxes i autobusos, proposen multiplicar la senyalització que recordi aquesta convivència. La candidatura d'Unitat Popular aposta per recuperar el servei públic de bicicletes en biciet, però amb un nou sistema que en garanteixi la viabilitat. Aquest matí s'ha avariat un autobús a la carretera de Montcada. Ahir al matí, perdoneu. El motor s'ha cremat per un possible curt circuit, però no s'ha hagut de lamentar danys personals. Els danys en el vehicle només són externs, segons ha comunicat l'Ajuntament. El consistori també ha dit que l'autobús, tot i ser dels més vells de la flota, havia passat satisfactòriament tots els controls i tenia totes les revisions en ordre. L'Hospital La Terrassa ha detectat 5 casos d'afectació neurològica per enterovirus. Tots són en menors de 6 anys. Tres d'ells van ser diagnosticats de meningitis víriques i dos de romboencefalitis. Aquests dos últims van ser derivats a la Vall d'Hebron. Els 5 casos ja han estat donats d'alta. Després d'un cap de setmana amb molta feina, sobretot per l'alarma generada per l'anterovirus, les urgències pediàtriques del Consorci han tornat a la normalitat. L'Hospital de Terrassa ha detectat 5 casos d'infants menors de 6 anys amb afectació neurològica per anterovirus des del gener fins ara. Dos de romboencefalitis, cuya evolución ha sido buena, y luego tres de meningitis víricas, de les que habitualmente estamos acostumbrados a ver y que han evolucionado perfectamente siendo dados de alta en tres o cuatro días. Els dos casos de romboencefalitis es van derivar a la vall d'Hebron i ja han estat donats d'alta també. A tot Catalunya hi ha actualment 19 nens ingressats, quatre d'ells continuen a la UCI, dos amb pronòstic favorable i dos amb pronòstic reservat. En total s'han detectat 60 casos i des del passat divendres no s'ha confirmat cap nou cas. Els experts parlen d'un virus conegut i antic que es transmet per via fecal, oral i respiratòria i majoritàriament produeix quadres lleus de febre, mocs o diarrees. Acostuma a ser benigna i banal i arriba a les consultes a la primavera i a l'estiu, però però ara no se sap ben bé per què ha canviat i provoca afectacions neurològiques severes. Els símptomes d'alarma són clars i si apareixen cal portar el menor al pediatre. Febre alta, mal de cap intens, convulsions o tremolós, dificultat per veure, parlar o caminar pèrdua de força a les extremitats i somnolència molt marcada. Si el niño presenta solament símptomes banales, deben d'acudir de a su CAP, su pediatra lo valorarà, y decidirá el tratamiento que debe tener este niño. Si el niño presenta síntomas neurológicos, deben de acudir al hospital más cercano o al hospital que le corresponda. Els metges afirmen que per intentar prevenir i frenar el brot cal extremar les mesures d'higiene, rentar-se les mans, especialment després de manipular bolquers, desinfectar objectes i canviadors de nadons i tapar-se la boca amb un mocador en cas d'esternut o tos. Coincidint amb el Dia Mundial de l'Esclerosi Múltiple, l'Associació Avant Amics de la Neurologia ha muntat un punt d'informació davant de l'edifici de Mútua de Terrassa. L'esclerosi múltiple és una malaltia crònica del sistema nerviós central que afecta gairebé 47.000 persones arreu d'Espanya, però està present a tot el món, amb dos milions i mig d'afectats. De fet, és una de les malalties neurològiques més comunes entre la població de 20 a 30 anys. Pot produir símptomes com fatiga, falta d'equilibri, dolor, alteracions visuals i cognitives, dificultats de la parla o tremolor. El seu desenvolupament no, és, no es pot pronosticar i pot variar molt d'una persona a una altra. De moment no es coneix la seva causa i no té cura. L'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Audiovisuals i Aeronàutica de Terrassa ha acollit la final del concurs iMotion e Festo Automation Sau. Ha competit, han competit tres equips d'estudiants de grau en enginyeria, en electrònica industrial i automàtica, que han desenvolupat una aplicació industrial amb un manipulador elèctric d'aquesta empresa multinacional. Finalment, els guanyadors d'aquest concurs han estat Xavier Pujades i Llorenç Bauza. Es tracta d'un sistema automatitzat que s'instal·la en plantes de producció electrònica per al muntatge de peces petites o per automatitzar laboratoris. Els participants han hagut de posar a prova el seu talent i la seva imaginació amb aquest dispositiu i amb altres components tecnològics que els han facilitat la universitat. A més, han hagut de defensar davant d'un jurat tant el projecte com la seva viabilitat econòmica. L'objectiu d'aquesta iniciativa és potenciar l'esperit emprenedor i la integració laboral dels universitaris amb l'aplicació pràctica dels coneixements. Els premis, una setmana de formació a l'empresa Festo i un viatge a Alemanya per conèixer les instal·lacions de la seu central d'aquesta empresa. Nova concentració i minut de silenci aquest dimecres a la tarda contra la violència masclista al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament. És una mobilització que s'acostuma a fer cada dia 25 de mes i que serveix per recordar a totes les dones que pateixen violència de gènere. Està organitzada per la comissió 8 de març sota el lema de Diguem no a la violència contra les dones. L'acte ha plegat nombroses desenes de persones davant del consistori, entre elles la regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares. En la concentració s'ha llegit un manifest a càrrec d'Isabel Nos del col·lectiu Solidaritat Tens Nom de Dona. A banda de la condemna a les agressions comeses contra les dones, la concentració ha defensat la construcció d'una nova cultura més respectuosa i igualitària entre la ciutadania. Comencem els esports amb Aterpolo femení. Paula Leitón ha entrat a la preselecció per als Jocs Olímpics de Rio. La boia del Club Natació Terrassa forma part de la llista de 17 jugadores confeccionada per Miki Oka. La selecció treballarà al car de Sant Cugat a partir del 31 de maig. La gran absència en aquesta convocatòria ha estat Jennifer Pareja. La waterpolista del Club Natació Terrassa, Paula Leitona, està convocada a la preselecció de la selecció espanyola absoluta per participar als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. La llista elaborada per Miki Oca està formada per 17 jugadores que s'exercitaran entre el 31 de maig i el 4 de juny al Car de Sant Cugat. Leitona, amb només 16 anys, és la jugadora més jove entre les escollides. Des que va ser convocada per jugar contra Grècia el passat mes de març en partit de la Lliga Mundial, la Garenca està present en totes les cites que ha afrontat el combinat estatal, incluint el preolímpic on es va aconseguir la classificació per a Rio. Mikioka vol doblar cada posició per la cita olímpica i la jugadora del club Natació Terrassa té molts números de formar amb Maika García la parella de bois de l'equip. Hi ha jugadoras que estan joves, que estan creixent molt bé, que estan assumint molta responsabilitat, que estan rindent molt bé i de molta qualitat i que mereixen estar ahí. La gran sorpresa d'aquesta convocatòria, però, ha estat l'absència de la jugadora del Club Natació Sabadell, Jennifer Pareja. El seleccionador ha decidit prescindir de la fins ara capitana de l'equip, que era fixa al combinat nacional feia 13 anys, contribuint en els darrers èxits de la selecció. Evidentemente és una decisió que m'ha costat moltíssim tomar i que, no, que, no, que bajo ningún concepto quería tomar. Que yo he tratado siempre, me hubiese gustado siempre, que las cosas hubiesen sido de otra manera, pero bueno... no... Mmm eh, al final hay que tomar una decisión. Hay que tomar una decisión y hay que decidir si pones por delante el interés personal o el interés del grupo. Y poniendo el interés del grupo por delante, tengo que tomar esta decisión. D'aquesta esta lista de 17 jugadores en sortiran las 13 que formarán la convocatoria definitiva para Río de Janeiro. No deixem el Cronotaxi Terrassa, però parlem ara de la seva secció de bàsquet, concretament de la final a 4 de la Primera Catalana que disputarà el sènior femení aquest proper cap de setmana. El pavelló municipal de Tordera el Maresme serà la seu d'aquesta fase final de la competició. El conjunt de Vicente Gómez, com a segon del grup primer, s'enfrontarà amb el primer classificat de l'altre grup, el Viladecans. Aquesta primera semifinal serà dissabte a les 4 de la tarda. Posteriorment es jugarà l'altra eliminatòria entre el gran favorit a fer-se amb el títol de Lliga, el Tordera, contra l'Igualada. Diumenge tindrà lloc la final i el partit pel tercer i quart lloc. Recordem que el Natació, com a un dels quatre participants d'aquesta final a quatre, ja té assegurat l'ascens a la Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català. Així doncs, la temporada vinent es tornarà a viure el derbi local amb la joventut esportiva a Terrassa, amb la JET. Aquesta final a 4 serà el comiat de Vicente Gómez de la banqueta del sènior femení, on en aquesta darrera etapa ha estat dirigint l'equip les últimes dues temporades. El submarí, el magasí matinal de la Ràdio Municipal de Terrassa, sortirà al carrer per viure les festes majors dels barris. El programa, presentat per Mariona Tomàs i Marc Casulleres, repassarà l'actualitat terrassenca i també s'aproximarà a la realitat de cada barri parlant amb entitats i comerciants. Divendres es farà des del Mercat del Triomf. Amb la intenció de donar a conèixer la Ràdio Municipal de Terrassa i fer-la present als carrers de la ciutat, el programa El Submarí deixa els estudis centrals per visitar les festes majors de barri. Ho farà els divendres en el seu horari habitual, des d'ara i fins a finals de juliol, aprofitant l'arribada del bon temps. De dilluns a dijous continuarà les emissions d'11 a 1 des del carrer Colón. El magazín, presentat per Mariona Tomàs i Marc Casulleres, repassarà l'actualitat terrassenca i s'aproximarà a la realitat de cada barri, on, a banda de donar a conèixer els actes de les festes majors, també parlarà amb les entitats i promocionarà el comerç de la zona. El recorregut del submarí comença aquest divendres 27 de maig al barri de Sant Pere. L'equip del programa comptarà en aquesta ocasió amb la col·laboració d'Oriol Carreres i s'instal·larà al Mercat del Triomf. El mes de juny el magazín visitarà les Arenes, Can Boada i Vallparadís. El juliol dedicarà el primer programa a la Festa Major de Terrassa i les dues setmanes següents estarà present a la Cogullada i a Camparellada. El submarí acabarà la temporada el 22 de juliol amb una festa a la piscina de Vallparadís. El programa es pot seguir de dilluns a divendres a la Ràdio Municipal de Terrassa, al 9.5.2 de l'FM i també a través d'internet. La cantant i poeta terrassenca Núria Marín ha presentat aquest dimecres a la llibreria La Temerària el seu segon poemari. L'autora defineix El umbral, Más versos libres, editat per l'editorial Círculo Rojo, com un recull de les portes físiques, però també dels llindars metafòrics que les persones hem de passar en les diferents etapes de la vida i amb l'arribada de la mort. Alguns dels poemes es convertiran també en cançons. De fet, Núria Marín no descarta editar un nou disc amb aquest darrer treball. És que Marín és integrant de la coral Tom Mansons i el Jazz Evening Trio. El umbral Mas versos libres dona continuïtat al primer poemari de Marín, presentat el 2013. Molt important, allò que la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, ha dirigit la cantata Bruixes amb música de Ricard Jimeno i lletra de Jesús Nieto. Rosa Maria Rivera és la directora musical d'aquesta cantata que es representa durant tres dies i per sisè any consecutiu al teatre principal. En guany participen 807 alumnes de primària de 15 escoles de la ciutat. L'argument de Bruixes té com a protagonistes en Miquel i la Maria. Es tracta d'una parella jove que es trasllada a Llers, un poble de Girona, en busca d'un lloc idíl·lic per viure, ara que esperen una bessonada. Allà hi trobaran la senyora Magdalena, una bona dona, que els ajudarà en tot i els farà comprendre que les bruixes mai no han marxat del poble. Amb imatges d'aquesta cantata, d'aquest recita, els deixem, ens acomiadem. Ja sabeu que ten, teniu més notícies al Concat i a través del Facebook i del Twitter de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona tarda.